i aquí és quan fa la costira i encendrà el que tu ara carregaràs. Ara compro aquesta cassoleta més o menys com tu creguis. Vale? Dret al gavell. Per les llibertats i constitucions de Catalunya. Foc! Acció! Descanseu! Sobre les armes! I no tens la pilada. Ara, de la present vila de Sant Celoni. Us notifiquem i fem saber havent resolt defensar dels enemics les places i fronteres del present Principat de Catalunya per afermar la major seguretat de les generals constitucions, usos i costums, llibertats i privilegis, a 21 de juny de 1714. Mori el duc d'Anjou!